Jo crec que la meva trajectòria una mica es podria estructurar, diguem, en la meva manera de relacionar-me amb l'art diferent, no? I quan som petits i comencem, doncs va ser una manera molt d'experimentar, no? I de jugar. De fet, vaig començar amb el meu avi. Ell era pintor, li agradava molt tocar el piano, però ell em va introduir a l'art en general. Ell em feia classes de pintura, fèiem escultura, ens agradava molt el cine. Vull dir, era una experimentació amb l'art total, no? I vaig començar amb ell d'aquesta manera, no tant enfocada, diguem, musicalment, sinó més en un àmbit més general, artístic. Després, saltant-me molts anys entremig, va arribar potser l'època d'Smoog, que és un altre element molt clau en la meva trajectòria. Potser va ser una època més de crisi a l'Smoog, perquè al final em vaig trobar una mica en un moment en el qual molts professors m'havien dit que jo era una persona molt intuïtiva i que això era una cosa molt bona amb la música. I a vegades, en el moment en el que et planteges i penses massa les coses, és quan se'n va tot, quan ho perds, no?, a vegades. I recordo en aquest sentit que em vaig plantejar molt si el fet d'estudiar moltes hores, o ser molt metòdica, o l'esforç, que al final amb la música és molt important, si això d'alguna manera mataria, diguem, aquesta intuïtivitat, aquesta intuïció. I ara, diguem, amb els anys, doncs, he descobert que no és així, i citant, per exemple, Barenboim, ell deia que al final l'intel·lecte és el que, diguem, posa els fonaments per la reacció intuïtiva. Perquè a vegades pensem que el coneixement és una cosa molt rígida, i pot ser el contrari, és a dir, dona ales a l'element creatiu. I això va ser un canvi, a vegades és això, a l'Smoog no aprenem fins que estem preparats per aprendre, i això és curiós, aquest tipus de... Després Londres, que va ser com si em fiquessin dins d'una rentadora i em donessin voltes i després m'escopissin d'alguna manera, i va ser una bomba artística i realment un punt clau dins de la meva trajectòria a Londres. I Lugano va ser un lloc amb molta calma. De fet, això a vegades és complicat perquè els músics, i crec que els artistes en general, tenim de tot menys calma a vegades, vull dir, hem de treballar molt amb això. I a vegades quan no hi ha una correspondència, diguem, amb el que sents a dins i amb el que hi ha fora, hi ha crisi, no? Diguem, no et veus reflexat en el que estàs vivint, no? És com una relació estranya. Però sempre hi ha períodes, per tant, al final vaig acabar incorporant aquesta calma, i de fet va ser un període en el qual vaig poder estudiar molt i vaig poder sedimentar tot allò que havia viscut a Londres. I d'alguna manera també va ser l'època de la Pedrera, va ser l'època del meu debut al Palau de la Música, i de fet en aquest sentit jo crec que si no hagués estat allà hagués estat impossible. Va ser un any de somni, i sí, després només va poder venir la pandèmia, diguem, per despertar del somni, però sí. Està clar que sóc una pianista diferent i una persona diferent, vull dir, durant aquests anys, i a més amb una pandèmia entremig, doncs et fa, diguem, conèixer-te tu mateix molt millor, i al final també, com a músic, nosaltres estem en constant aprenentatge, no només a un nivell obvi, com és el de les peces o de musicalment, sinó que personalment hem de treballar molt amb nosaltres mateixos. És un punt complicat, i crec que l'artista tenim molt el deure, diguem, de reflexionar sobre això, sobre aquesta pregunta que m'acabes de fer, d'entendre on estem per poder agafar nous camins i per poder parlar al públic, perquè a vegades nosaltres som persones molt solitàries, ens tanquem a la nostra habitació i estudiem, i al final
si no tenim un públic al que parlar, no té cap sentit el que estem fent. És molt narcisístic, no? Vull dir, ens ho passem molt bé, però ha de tenir una voluntat comunicativa i una voluntat de voler canviar les persones, perquè al final l'art el que fa és això, no? I crec que és un moment segur de crisi, perquè, com deia abans, de la relació entre el que et passa dins i el que hi ha fora, no? Crec que és un moment que socialment està molt deshumanitzat, no? I sobretot amb aquesta pandèmia, segurament, amb aquestes mascaretes, no? Que a vegades suposen un obstacle gairebé emocional, no? En el que ni tan sols veiem, diguem, el somriure. Sí, crec que està agafant una deriva molt que no m'agrada, no? Amb menys sensibilitat cada cop. I crec que nosaltres ens hem de plantejar com canviar això. El que sí crec és que la música clàssica... Vaig llegir fa poc una crítica en la qual parlava una mica de la música clàssica com si fos un element mort, no? Com diria Kandinsky, una mica, doncs, no és obra del nostre temps, per tant, és un cadàver, diguem, i no té cap sentit, no? Hauríem d'anar cap a la música contemporània o buscar altres maneres, no? Perquè això està mort. I crec que això és un error molt gran. Potser seria més semblant a si, per exemple, doncs, Mozart, algun compositor actual intentés composar com Mozart. Però crec que nosaltres, com a intèrprets, tenim actualitat, no? Com deia abans, vull dir, som persones presents, no? I crec que en aquest sentit la música clàssica, per molts anys que tingui, no? Passa a través d'un filtre que és present. I crec que nosaltres tenim el deure diguem, al final aquesta música parla sobre dolors i es fa preguntes, diguem, molt transcendentals que són eternes, no? Vull dir, com la filosofia, al final hi ha preguntes que no tenen, diguem, una data. I crec que nosaltres simplement el que hem de fer és entendre la reacció que podíem provocar en aquell moment i voler provocar aquella reacció ara. Jo el que crec és que el que sí que hem d'entendre és, per exemple, doncs, si una peça X de Beethoven, per exemple, en el seu temps, creava una sorpresa, no? Hi havia un element harmònic que potser creava una sorpresa o perquè la gent tenia un bagatge diferent, un bagatge musical diferent. Sí que crec que nosaltres hem d'intentar recrear aquesta sorpresa amb unes eines completament diferents, perquè el bagatge del públic és diferent, no? Potser haurem de ser molt més extrems, però crec que és el nostre deure portar aquelles reaccions a l'actualitat. Per tant, no crec que sigui un cadàver, crec que està molt viva, per això, perquè les preguntes existencials són eternes. I crec que és una mica, hauríem d'anar per aquí, no? I crec que és aquesta la situació de la música clàssica, intentar donar-li més actualitat, però no a través d'una cosa superficial, que no és del tot superficial, però com és el repertori, no? Bueno, jo quan escollo un repertori, la veritat és que intento ser molt intuïtiva en un principi i molt racional al final, no? Perquè crec que és el que funciona i crec que com a intèrpret ens hem de qüestionar molt, perquè al final és un mitjà el repertori, no? Nosaltres parlem a través d'aquestes obres. I jo quan trio una peça, intento una mica... Em passa molt, per exemple, quan llegeixes un llibre, no? Que tens aquesta sensació a vegades de... Llegeixes una cosa i dius, ostres, això és el que jo sento, no? Això és el que jo voldria dir, però no tinc les eines o no tinc les paraules per dir-ho d'aquesta manera. I amb la música em passa el mateix, no? A vegades toques certs compositors i tens aquesta sensació de que això mateix que ell està dient ressona molt amb tu, no? I que tu sents aquest mateix dolor, aquesta mateixa alegria, aquest mateix... Però no tens les eines, potser, evidentment, per dir-ho com ell ho ha dit, no? I crec que és una cosa que busco molt, aquesta correspondència, diguem, emocional amb el compositor, perquè al final ha de tenir sentit, no?
hem d'anar junts, diguem, la meva veu amb el que ell volia dir. I és per això que en el concert com a solista interpretaré Schumann Kreisleriana i Nocturns de Chopin, l'Opus 48. Són dues peces clarament molt, molt emocionals, molt intenses, molt romàntiques i d'una manera molt diferent, no? Perquè, a més, Schumann té aquesta vehemència, diguem, expressiva, desmesurada. Jo sempre dic que és un compositor d'estómac, no? No és ni tan sols un compositor de cor, no? O del que podríem posar a vegades aquests noms. El sento molt d'estómac. De fet, a vegades és més difícil, quan estic en un concert, doncs mantenir-me al marge, no? Perquè a vegades has de mantenir-te amb cert marge. Si no, si et deixes portar absolutament pel que ell et proposa, et tornaries boig com ell, no? Vull dir, és que, diguem, et porta... Gairebé que em podrien tremolar les mans, les cames, vull dir, seria una cosa massa intensa, no? I nosaltres necessitem cert control, molt de control, també. Però, bueno, té aquest element que connecta molt amb mi, no?, de Schumann. I després, doncs, Chopin, que és un romanticisme molt més aristocràtic, potser, més colorístic, més elegant. Jo espero, diguem, seguir en el mateix camí, perquè al final el músic, diguem, vull dir, estem com una espècie de tren, no? Des de que... De fet, és que no hi ha moment en el qual decidim ser músic, no? És gairebé una percepció, una manera de viure diferent, no? Perquè forma part de nosaltres. I en aquest sentit, crec que vaig agafar aquest tren, no? I aquest tren porta aquella direcció, que és l'amor per la música, que és la cosa igual més genuïna que hi ha, i és el que el fa anar cap endavant, i a vegades el paisatge canvia, no? O la teva manera de mirar-lo, o sí, la manera que el món, diguem, es relaciona amb tu també canvia, no? Però aquest amor, aquesta curiositat, diguem, la humilitat també, perquè nosaltres a vegades és excessiu, no? Però tenim aquesta sensació de no haver arribat mai al lloc, no? De necessitar sempre molt de treball, molt d'esforç i aquest aprendre constant. I el que sí que, com parlàvem l'altre dia, crec que la música ens fa lliures, no? Que quan estimem tant una cosa, doncs, d'alguna manera posem el 100% de l'atenció en això. I aleshores, diguem, els egos o els problemes, diguem, vitals passen a un altre nivell, no? I en aquest sentit crec que ser lliure és una d'aquestes addiccions que et dona la música. I per tant, espero seguir sent lliure d'alguna manera, no? O seguir aspirant a aquesta llibertat a través de la música.